Hola, estudiosos del cubisme. Ens anem a centrar ara a estudiar com tracta el paisatge el cubisme. A Port de Normandia, pintat a la primavera del 1909, anticipant-se en uns mesos a l'evolució que seguiria la pintura de Picasso, Braque va aplicar un procediment no naturalista de representar les coses i expressar relacions espacials. Observem com tracta el cel i la mar llunyana com si fossin un pla de fons continu i limitador que no té relleu, tot i que varia d'intensitat tonal. Aquest tractament del cel com una cosa sòlida, gairebé tangible, característic dels paisatges d'Horta d'Ebre de Picasso, ja havia estat assajat per Braque com a resultat de les seves noves idees sobre l'espai pictòric. És particularment evident El Port, una obra pintada de memòria a la primavera del 1909. En el tractament del cel del port i en general a tot el quadre, s'insisteix molt més en la riquesa del pigment en si que en obres contemporànies de Picasso. Les formes dels fars i les barques tan simples que gairebé semblen de joguina estan compostes per un gran nombre de plans o facetes i com el cel rep el mateix tractament, la pintura en el seu conjunt esdevé una massa de petits plans alternants units entre si o juxtaposats en un espai d'escassa profunditat. D'aquest espai emergeixen les formes solidificades per desintegrar-se davant l'espectador quan aquest trasllada la seva atenció des dels elements individuals a la totalitat de la pintura. La llum i l'espai apareixen tractats conjuntament a base d'una paleta de tons neutres amb variacions tonals que representen graus diferents de lluminositat. En cap moment s'utilitza el color amb fins descriptius o atmosfèrics. Les distàncies entre un punt i un altre s'expressen mitjançant línies que formen una estructura a base de verticals, diagonals i horitzontals que guia la mirada i dona unitat a la composició. Les onades i el cel es trenquen en petits plans inclinats i els pals omplen el centre amb línies verticals i diagonals oposades. Les barques, escullera i fars s'amunteguen en un primer pla superficial, expressant-se els volums mitjançant facetes i gradacions tonals. Allà on una faceta fa retrocedir la mirada dins l'espai pictòric, es veu contrarrestada per una altra que la fa avançar. D'aquesta manera, Braque aconsegueix que la sòlida realitat de les coses sigui simultàniament visible i tangible i evita que aquestes s'allunyin de l'espectador, com fan en el cas de la perspectiva des d'un sol punt de vista. Braque deu haver tingut en la seva imaginació una violenta tempesta del canal, del tipus que Turner va pintar, però la força dinàmica de la tempesta esdevé un forcejament de volums semiabstractes. Mentre que Turner jugava amb les emocions que nosaltres associem amb l'experiència d'una tempesta, Braque va eliminar gairebé del tot aquestes associacions. Els vaixells, escullera, el mar i el cel esdevenen objectes l'únic nom i connotació dels quals és volum, angle, pla, diagonal. No obstant això, tenen significat i valor i fins i tot desperten un sentiment emocional en l'espectador. Si el paisatge que apareix al catàleg del Saló dels Independents del 1909 fos realment el port, es tractaria de la primera pintura cubista conservada que es va poder veure en una gran exposició pública, ja que la galeria de Can Weiler, en la que es va celebrar l'any anterior l'exposició de Braque, era una sala petita i poc coneguda en aquells dies. Els enviaments de Braque al Saló dels Independents es van penjar a la sala FOP. En la seva ressenya de l'exposició a Gil Blas, Boxelles escriu: "Tot, fins i tot les excentricitats cúbiques de Braque, que he de confessar-ho, tot just entenc, i aquí algú que abusa de l'esperit geomètric, diria Pascal, resulta apassionadament interessant en aquesta sala." A l'estiu del 1909, Picasso va realitzar diversos paisatges a Horta de Sant Joan. En l'estil de Picasso, se solia produir un canvi quan es traslladava a un nou entorn i les influències continuaven sent localitzades a causa de la intensitat de la seva percepció i la seva capacitat de diferenciar clarament unes sensacions d'altres. No és fàcil qualificar de paisatges els quadres pintats a Horta.
va eliminar en ells gairebé per complet els arbres i les formes naturals i es va centrar en les relacions entre blocs d'edificis cúbics i en conciliar la seva evident solidesa amb la bidimensionalitat de la pintura. El colorit és encara més limitat que abans, establint-se la paleta que anava a ser habitual en anys posteriors. Algunes de les pintures estan acolorides en tons terrosos, grisos i negres, amb alguns tocs de verd pàl·lid, mentre que altres presenten tonalitats gris blavoses i ocres més suaus. En totes les pintures, les desviacions respecte a la perspectiva tradicional, moderades en els anteriors paisatges, s'accentuen considerablement. No només no hi ha un punt de fuga central, sinó que la perspectiva, més que ser convergent, és en realitat divergent, de tal manera que les parts altes de les teulades i dels costats dels edificis són sovint més amples en els seus límits més llunyans i semblen obrir-se com a ventall cap a la superfície del quadre. Picasso utilitza ara la llum de manera completament arbitrària. Clars i ombres s'oposen entre si amb l'únic objectiu d'accentuar el caràcter incisiu dels contorns i aconseguir un efecte de relleu més intens. Com tampoc s'utilitza la perspectiva aèria, dona la impressió que els edificis més llunyans estan col·locats al damunt i no darrere des del primer pla. La sensació de bidimensionalitat es reforça encara més en desplaçar les petites portes o obertures per sota de la base dels edificis i en obrir-se i fusionar-se entre si algunes de les formes. El tractament del cel com una sèrie de plans que perllonguen la composició fins al límit superior de la tela fa que la sensació de profunditat sigui mínima, fins i tot darrere de l'horitzó que formen els edificis i les muntanyes. En el dipòsit d'aigua, resol totalment en línies i estructures geomètriques l'aspecte objectiu d'un paisatge. Ofereix, des d'una posició elevada, una visió parcial del poble, amb el gran dipòsit a primer terme entre cases de pedra de maçoneria cobertes de teules amb els seus corresponents patis i edificis annexos. Darrere s'estén el paisatge ondulat i obert amb els seus camps i escàs arbrat. La profunditat espacial únicament s'aprecia en la superposició de les formes. Els punts de fuga de la perspectiva dels edificis no coincideixen entre si. A la part inferior del quadre, els elements es desfan en fragments que ja no admeten una lectura única, en tant que els situats al cim del turó donen la impressió d'estabilitat i fermesa. A Picasso aplica els colors independentment de l'objecte del quadre. Aquí predominen els verds i ocres que únicament es barregen amb blanc o negre per guanyar volum i no passar desapercebut davant l'espectador. En aquestes obres són les severes formes del poble les que suggereixen una realitat sòlida, ordenada i geomètrica en la qual l'artista tracta de comprendre el paisatge. Les estructures geomètriques i escairades s'enriqueixen amb un nou element, la llum, que sembla desmaterialitzar cada vegada més els cossos sòlids fins a tornar-los transparents. Picasso busca ara, en perfecta coherència amb la tradició francesa, la màxima lluminositat mitjançant la infinita gamma oferta per un o com a molt dos colors. Sense abandonar la seva característica monocromia, representa la llum mitjançant els tons mediterranis que li suggereix Horta d'Ebre. Les formes i els elements arquitectònics que constitueixen la fàbrica semblen cristal·litzats. Els diferents cossos dels edificis s'uneixen en una forma compacta i angulosa amb les muntanyes del darrere en una unitat que confon. Torres, xemeneies i palmeres amb prou feines es distingeixen en un concert de cubs toscament tallats. Una obra en la qual encara ens és possible relacionar el títol amb el que està representat. Es permet, a més de posar en pràctica la visió múltiple simultània, experimentar amb els ritmes, contraposant les formes corbes i més naturalistes de les palmeres, element que es considera una llibertat de l'artista, ja que no n'hi havia horta, a les anguloses de les construccions. En ocasió de l'exposició Cubisme, una irrupció artística a Europa, del 1906 al 1926, va escriure Irina Boacar. El cubisme és, sobretot, un producte de la cultura urbana,
En la pintura cubista, la ciutat és alhora quadre i motiu d'una reorganització de l'espai. A diferència dels expressionistes i dels futuristes, els pintors cubistes no varen sotmetre el motiu pictòric ciutat a cap valoració. Com una natura morta, un retrat, un paisatge o un nu, la ciutat és un objecte pictòric que permetia als artistes explorar la varietat de la perspectiva de les formes i dels volums i investigar les possibilitats de representació i de percepció. Juan Gris va pintar Cases de París, Maison à Paris, en una època en què, tot i estar a prop de Picasso en l'espai, encara acusava la influència de l'obra de Cézanne. Gris es va concentrar en el contrast de pocs i molt matisats valors cromàtics, com s'exemplifica en aquest quadre. No procedia intuïtivament, sinó que buscava una regularitat en el seu art. En les seves primeres obres, d'entre 1911 i 1912, anticipava troballes formals estilístiques del cubisme sintètic posterior. Desenvolupant les seves teories en el seu article «Chez les cubistes», amb els cubistes, publicat el 1925 al butlletí de La Vie Artistique, Gris va escriure: «El cubisme, com no l'he assumit d'una manera conscient després d'una reflexió madura, sinó que he actuat d'acord amb un esperit determinat que m'ha impulsat en aquesta direcció, no he reflexionat sobre les seves causes i les seves característiques com algú que l'observa des de fora i l'estudia abans d'acceptar-lo. Avui sé que, inicialment, el cubisme no va ser més que una manera nova de representar el món. Crec que, al principi, el cubisme va ser una anàlisi que no tenia a veure amb la pintura més que la descripció dels fenòmens físics amb la física. Però ara, quan la tècnica pictòrica ha imposat una mesura a tots els elements de l'anomenada estètica cubista i l'antiga anàlisi ha donat pas a la síntesi en virtut de la representació de les relacions existents entre els mateixos objectes, aquest retret està fora de lloc. Si el que es deia cubisme era només un aspecte concret, el cubisme desapareix quan és una estètica i es fon amb la pintura. A Cases a París, un dels pel cap baix sis llenços del seu barri de Montmartre, l'artista va experimentar amb els trops que va aprendre de Picasso i Braque mentre conservava la seva pròpia sensibilitat i paleta de colors. En crear espais arquitectònics severament aplanats i representar passatges d'ombra i llum en el seu propi pla, Gris va aplicar una tècnica moderna al paisatge urbà, com ho estaven fent Delaunay i Léger en les seves teles. La catedral de Chartres és comparable a la sèrie Castell de la Roche-Guyon de Georges Braque. Amb la coneguda catedral gòtica de Chartres, a uns 80 quilòmetres al sud-oest de París, Gleizes va escollir un extraordinari monument arquitectònic com a objecte pictòric que va representar amb una paleta limitada els tons grisos i verds. El cos arquitectònic es redueix o fragmenta només tímidament. Resolts en un color verd fosc, els ombrejats donen la impressió de reproduir els efectes reals de la incidència de la llum, encara que el seu llenguatge pictòric era molt menys radical que el dels cubistes de galeria. Metzinger i Gleizes es van veure obligats ben sovint a defensar el seu art. Alguns, i no precisament els més estúpids, descobreixen els objectius de la nostra manera de procedir exclusivament en l'estudi del volum. Podríem estar d'acord amb ells si afegissin que, atès que les superfícies són els límits del volum, com les línies ho són de la superfície, el mateix és suficient per imitar un contorn. Però es limiten a perseguir la impressió del relleu, la qual cosa ens sembla insuficient. No som ni geòmetres ni escultors. Per a nosaltres, les línies, les superfícies i el volum són simples matisos de l'experiència de la totalitat. Copiar únicament el volum equivaldria a negar els matisos en nom d'una monotonia sense igual. Tampoc podem renunciar a la nostra aspiració a la multiplicitat. La catedral de Gleizes simbolitza el que oposa els cubistes i futuristes. Què va passar entre les dues avantguardes? Pel febrer del 1909, es va publicar el Manifest del Futurisme, seguit un any més tard pel Manifest dels Pintors Futuristes, que
que proclamava la tàbula rasa del passat i valorava la seva estètica qüestionant sistemàticament els valors dels cubistes. Els seus temes, nus, natures mortes, paisatges, retrats, les seves composicions estàtiques, el monocrom de la seva paleta, eren per als futuristes l'expressió d'un art que rebutjava la modernitat.